avui amb aquest nou model que hem vingut a buscar a Fornells Motor. Segurament ja el coneixereu i, a més, rep el nom de la capital del País Basc francès, Baiona, declarant-se obertament un producte que ha estat pensat pel mercat europeu. Un SUV compacte, amb esperit crossover, de disseny exterior original i compacte, un interior espaiós i una gamma de motors basats en la gasolina i els microhíbrids d'última generació. Salta a la vista que el seu disseny emana estil pels quatre costats, amb una graella innovadora i presència sòlida, amb un equip lumínic molt perfilat, un lateral de cintura elevada amb una zona posterior realment dinàmica, donant una sensació de dinamisme que enfatitza un model de gran presència visual. L'interior, en línies generals, és sobri i ampli, amb una posició de conducció molt còmoda i unes places posteriors i un maleter realment amplis, amb 411 litres de capacitat i, a més, disposa de pantalla 10,25 polzades per la instrumentació i una pel sistema multimèdia a escollir entre 8 i 10,25 polzades amb tot el necessari i actual per a la vida diària. A nivell de conducció, el Baiona ens ha sorprès pel seu confort sonor, per un xassís de bon control de moviments de la carrosseria i filtrant molt bé les irregularitats de l'asfalt, amb una direcció de tacte lleuger i bastant precisa, i un propulsor òptim en resposta i prestacions, a més de disposar d'etiqueta Eco i un consum, com no, ben controlat en tots els modes de conducció disponibles, Eco, Normal i Sport. Construït sobre la base del Hyundai i20 i significat com a germà petit del Kona, Hyundai vol amb aquest Baiona posar més pressió al segment dels crossovers compactes urbanites, que tan de moda estan en l'actualitat. Un nou SUV elegant, estilós, segur i espaiós per veure la vida a la ciutat amb una altra perspectiva.